Bé, la gala de Rosa Manuel Reyes s'apropa. Ja estem preparats pel programa d'avui. Però no podem començar fins que l'alcalde Manuel Reyes agafi la primera patata. Qualsevol cosa, tant és que sigui una galeta, com un musclo, com un tros de formatge, dispararà. El vermut col·lectiu. Ara sí, comencem. Els cambrers que estan donant a tothom. En Cantinflas no se'n perdia ni un d'aperitiu de festa major. I aquí algun ciutadà que a més ho aprofita, com veuen en aquest cas el Cantinflas, per cantar una miqueta. ¿Qué te parece el vermut este año? Muy bueno. ¿Eh? Como todo el año. Y nada, eso es todo desde el stand. Muchas gracias, señor Pedro García. Y durem pas a otras cosas. Fins ara. Dos germans tenen una vida tranquil·la sota un revolt de la carretera. Aquest punt és estratègic perquè segons com surt el sol i la perillositat de la carretera, els cotxes tenen accidents en aquest punt de la calçada. Els dos germans enterren els cadàvers i reparen els cotxes, però el conflicte surt quan un dels accidentats és el director general de carreteres. Aquest és l'argument que de forma còmica expressa els diferents sentiments dels personatges que entren en conflicte. Segons el director del revolt, el conegut actor terrassenc Pep Pla, aquest argument dona peu a despertar l'interès de l'espectador. El revolt de l'autor alemany Tancred d'Ors intervenen els actors Manel Sanz, Jaume García i el terrassenc Jaume Bernet. Els tres actors assumeixen el pes de l'obra amb papers ben diferenciats i situacions diversemblants que donen peu a que surtin els diferents sentiments dels personatges. Aquest és el nou aspecte del carrer Masadei, una de les principals vies que uneix el centre amb l'estació de la Renfe. Després de gairebé un mes i mig tallat al trànsit, el carrer recuperarà la circulació tant de vehicles particulars com, sobretot, de l'antic trajecte dels autobusos. Aquest matí, tot i que el trànsit no era abundant, sí que el transport urbà ha tornat a passar pel seu antic traçat. Els operaris acabaven alguns trams de la vorera i petits detalls per ultimar els treballs. Les obres, que van començar a mitjans del mes de juliol, han servit per renovar el col·lector, fer les voreres més amples i transitables i canviar el paviment. Divendres passat, a l'Arxiu Tovella es va presentar el llibre Terrassa 1990. Aquest llibre recull els aconteixements més importants esdevinguts l'any passat a la nostra ciutat. Terrassa 1990 ha estat escrit per la periodista terrassenca Dolors Font. En el llibre, que està estructurat cronològicament, tant hi podem trobar la foto del primer terrassenc de l'any com la inauguració d'una exposició. En l'acte de presentació es va passar el vídeo de l'expedició del Centre Excursionista de Terrassa a la muntanya de Macalú. El vídeo va ser, a més, comentat pels mateixos alpinistes. El llibre resum dels aconteixements més importants de Terrassa s'edita cada any. Soc en Josep Guijarro, i sóc cercador de misteris, investigador de l'insòlit i periodista de l'insòlit. Treballo al cap de revistes, col·laborant en programes de ràdio i de televisió, sobretot dedicats a aquests temes. Soc la Nati Adell i vaig començar a Canal Terrassa doncs el 88 més o menys i fins al 90 i escaig. De fet, van ser els meus principis, diguem-ne, com a periodista. Vaig començar primer a Televisió de Sabadell, tot s'ha de dir, i de seguida vaig fer el salt cap a Terrassa, on vaig estar 7-8 anys més o menys, i m'ho vaig passar superbé, i de fet és on més vaig aprendre de la professió. Ha arribat l'hora dels misteris. Misteris de Gargar. Això del misteri fa una mica de por, no? Molt bona nit. Iniciem el programa Misteris de Gargar aquest vespre, destinat a aquestes temàtiques anomenades per agents. Jo estava acabant el servei militar, vaig venir en un permís a casa de la mare i tenia sintonitzada TVT, llavors era Terrassa Televisió del Vallès. Va fer patxoca i dic, jo tinc que treballar aquí. Hola, molt bona nit i benvinguts en aquest especial TVT que, com tots sabeu, versarà entorn a la Festa Major. Vaig buscar quatre patrocinadors i vaig venir a picar la porta del Galileu 236, que és on estava llavors la televisió de Terrassa, em va rebre Lluís Labòria.
coi, pensar que un jove llavors podia tenir 18, 19 anys, venia amb una cartera de publicitat i amb les idees tan clares, em va dir, coi, i si et deixo fer el programa, però jo et contracto com a publicista de la casa, no? El Guijarro podríem dir que era una mena de senyor Bax terrasseny. I dos numerets més. Diga. Sí, buenas tardes. Buenas tardes. ¿Con quién hablo, por favor? Con la señora de la casa. Ah, pues buenas tardes, señora de la casa. Mi nombre es José Guijarro, llamo de la televisión de Terrassa. ¿Sí? La tele la feies en un clima d'amaterisme total, d'amor moltes vegades per les coses que es feien. Havies de posar molt enginy, molta imaginació per aconseguir resultats mínimament òptims. Estudi, tots de càmping, escolteu, va, que estem a punt de començar el programa, ja sé que és dimarts i 13, traiem aquesta cala de fresca i la vull veure. No, t'estàs equivocant, Josep, t'estàs equivocant. Ja vols dir que m'estic equivocant? No, vull dir, nosaltres ho tenim tot controlat. Com ho tenim controlat? Pensa. Cables per tot arreu. El gruix, diguem-ne, del meu pas per la televisió va ser, bàsicament, el programa de tarda, el magazín de tarda que fèiem en directe amb el Josep Guijarro. M'ho vaig passar pipa, és que era fantàstic. El Josep és un crac, ja ho sabem tots. I fèiem de tot, és que era molt bo perquè fèiem des d'entrevistes serioses i informatives, que em va anar molt bé, espais de tirar les cartes, actuacions de dansa, bé, de tot una mica. Perdoneu la irrupció, ja tens preparat tu el teu regal, sí? El meu? Els enamorats que m'han dit que n'estàs molt enamorada tu del teu marit. 23 i dos numerets més. A veure si avui tenim la sort de que ens responguin ràpidament, de que no ens facin patir gens. Tenim una línia. A veure... Segona trucada. La trucada havies d'allargar i allargar i allargar fins que la trucada, diguéssim des de control, que no havia pinganillo. Era un que et feia de regidor que et deia trucada telefònica. Llavors, tenies la constatació real de que hi havia... Tot era allò, molt d'anar per casa, molt, molt creatiu, però tot i així vam fer coses, jo penso que molt interessants. Hola, hola. Dígame. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. ¿Con quién hablo, por favor? ¿Y usted quién es? Yo me llamo José, José Guijarro. ¿No estaba viendo la televisión? Sí. ¿Qué televisión estaba viendo? ¿Y qué quiere? Sí, riu-te'n tu de los vigilantes de la playa. Per mi el més divertit, el que més recordo, és tota la part, diguem-ne, de programes especials que feia. Per exemple, venia a l'estiu. Ruta per les piscines municipals de Terrassa. Això... fantàstic. Allò ple sol, feies un taller de jardineria, feies un taller de cuina... Sí, perquè és el moment del karaoke, és el moment de les persones més atrevides pugin aquí dalt de l'escenari i s'atreveixin a cantar aquella cançó, això sí, que ells hagin escollit, i que el públic present a la plaça Vella sigui el jurat. Els divendres vam inventar-nos que fèiem també un programa especial a la nit. Això també era molt guap. Plaça Vella, allò al mig del meollo. Uns muntatges que jo crec que per ser una televisió com era petita, fèiem uns programes de moltíssima qualitat. I aquests muntatges del divendres eren molt guapos. A vegades fèiem, jo què sé, concentració de Harleys. Fèiem uns pollastres, vull dir, muntàvem unes històries a la plaça Vella que karaoke. Fèiem cantar gent, concursos, premis. Vaig aprendre molt i m'ho vaig passar superbé, molt, molt divertit, molt divertit. Que yo no tengo la culpa de verte caer. També vaig fer alguna vegada un especial de Cap d'Any enregistrat. I això també era anar al Don Càndido, uns planos allò picats des de dalt... Doncs som-hi. Vinga, xin-xin. Ladies and gentlemen. A la seva salut. Con mucho cuidadito. Perfecto. ¿Qué tal está? Perfecto. La veritat és que està excel·lent.
quan no hi havia ningú a la tele, doncs posava davant d'una càmera i assajava i m'ho preparava. O sigui, era tot com molt cerimoniós, no? Doncs bé, espero que els hi hagi pogut agradar el reportatge que els havien preparat per enfocar un tema tan complex, tan delicat, com és el tema dels contactes. Encara hi ha programes de Misteris de Gara a YouTube, i la veritat és que em faig vergonya jo mateix. És a dir, hi ha hagut un salt substancial en qualitat i també quantitat d'intervencions. I de sobte anar-te'n a un cementiri a les tantes de la matinada, posar una rosca, fer fums, començar a il·luminar coses especials. Quan dedicàvem el programa al diable, sempre passava alguna cosa, de veritat. Matíem el programa de nit, el Misteris de Gara, i sempre acabàvem muntant el dia abans, a última hora, i acabaves tirant nit llarga, que eren les 4 o les 5 de la matinada, en un complet silenci, només el de les cintes, quan de cop i volta... Cony! Ens vam despertar de cop, pensàvem que ja el diable, estàvem muntant coses del diable, se'ns anava a presentar allà mateix, i eren rates que teníem al capdamunt del sostre d'aquella nau industrial que teníem a Galileu. Durante muchos años, el fenómeno OVNI ha estado rodeado por una cortina de silencio proveniente de los gobiernos... Mira, els OVNIs ja existien aleshores. Este hecho ha constituido una fuente de inquietud entre los investigadores. Estas y otras cuestiones serán resueltas en directo por el célebre investigador Juan José Benítez y el joven ufólogo Javier Sierra, el próximo viernes a las 21:30 horas, al filo de la realidad. Un dia que també parlant del diable, estan en directe i en plató, teníem dos finestrals que havíem heredat de TV3 i els havíem reutilitzat per fer el Francesc Morera i jo decorats de l'Enigmes. I tot amunt plegat, un dels plàstics comença a fer pudor i es crema. Clar, els convidats cridant «Fuego! Fuego! Fuego!». Jo em vaig quedar en blanc i dic «Passem, sisplau, a publicitat». Amb un to cerimoniós que el que relatava és «Porteu els extintors ja». A ti que te estoy tocando tienes sed, mucha sed. Y ahora yo te estoy poniendo un vaso aquí. Clar, és tot el seu món, no?, de fenòmens paranormals i de tirar les cartes i d'hipnotitzar. Per exemple, una vegada me'n recordo que un nano se'l va hipnotitzar i diguem-ne que la instrucció era, o el missatge, diguem-ne, de l'hipnotitzador era: a partir d'ara veuràs tothom qui miris despullat, no? I aquí la imaginació, doncs, no?, es dispara com vol, no?, cada cap fins cada cap. I precisament, clar, jo estava presentant el programa i justament em sembla que em va imaginar sense roba. Hosti, aquí no puc fer cap més comentari perquè no estic en el seu cap. No estava en el seu cap. Està bé? Noia, ja t'ho deia, és una bona companya, bona noia ella. Vine cap aquí, Felip. Jesús, como siempre, gracias por tu presencia aquí. Seguiremos dando que hablar y seguiremos... Per mi la televisió local, i especialment TVT, va ser una gran escola. Una escola que mai podria pagar, perquè vaig fer de comercial, de presentador, de muntador, de realitzador, de càmera. Fins i tot vaig anar a sintonitzar teles, no?, en una època en què ens van canviar la freqüència, i si no hi havia oients o no hi havia telespectadors, doncs la cosa quedava com... molt difícil de justificar, i la campanya va ser divertidíssima, perquè hi havia anècdotes des de la que t'esperava amb una roba més o menys lleugera, diguem, sintonitzes la tele i dius «ai, què més t'hauré de sintonitzar?», fins al que realment et demanava que li reparessis la televisió al complet. Va ser una etapa realment molt divertida. I veus com no podia acabar bé el programa? Ja no me n'en recordava ni del que posava el guió. Bona tarda, fins demà. Fins demà. Fins demà, que vagi bé. I si no us sap greu, seguirem amb el programa, eh? Nosaltres continuem amb aquesta programació especial dedicada a la Festa Major, però abans, la publicitat. Montse, publicitat. Montse, Montse, publicitat. SEPA Automóvil pone en marcha a diario la más impresionante organización del mundo del automóvil en Tarrasa y comarca. SEPA Automóvil es el concesionario oficial de Ford.
Ponemos a su disposición la más amplia gama para que escoja entre todos los modelos de Ford. Disponemos de un servicio postventa con las mejores garantías del mercado. Un moment. ¿Heu vist un gos? Uetol. SEPA Automóvil, carretera de Montcada 591, Terrassa. En aquests moments, l'alcalde de Barcelona i president del COP 92, Pasqual Maragall, el vicepresident del COP 92, el senyor Josep Lluís Vilaseca, i l'alcalde de Terrassa, Manuel Roies, han pujat dalt de l'atri. Un moment, un moment. I falta el COBI, no? On és el COBI? Estimats amics, tots aquells que es pensen que l'organització dels Jocs del 92 és una cosa que està més enllà de l'abast i de la capacitat d'organització d'aquest poble, s'equivoquen. A l'alcalde de Terrassa, a la ciutat de Terrassa, la bandera olímpica de 1992. Aquest rellotge del compte enrere serà accionat ara mateix i de manera conjunta pel president del COP, Pasqual Maragall, i per Manuel Roies. Llavors faltaran exactament 70.767.000 segons fins a les 0 hores del 25 de juliol de 1992, la data de la inauguració dels Jocs de la 25 Olimpiada. Ah, això rai, passarà volant. De fet, ja han passat més de 20 anys. Què s'enduria vostè en una illa deserta? Una illa deserta? Un compact disc per escoltar música. Alguna cosa més? Doncs llibres, aigua, per si no en trobava, i una bona companyia, si podia ser. Bon, no ho sé. El paraigua, el xupesquero, si plou. Alguna illa deserta? Ah, deserta no hi ha res. No sé, un llibre. Això per què és? Ui, és un problema, no? A veure, un llibre, la ràdio, i una miqueta de menjar. Una càmera de vídeo. No ho sé. Probablement un llibre i una bona música. Home, alguna persona, segur. Un llibre i suposo que un casat dels Beatles. Amb una illa deserta, eh? No ho sé, la veritat. Collons, una barca. Una barca per salvar-me, per anar fins a la isla. Molt bé, gràcies. Fins aquí el programa d'avui. Fins la setmana vinent. Moltes felicitats a Canal Terrassa pels 30 anys, perquè això no és res, perquè ens sumarem molt més. Farem 30, 25 més, 55, i dintre poc farem les noces d'or, ja veureu que sí. Felicitats per tota la tasca que heu fet, per la feina que heu fet i, sobretot, per lo poca vergonyes que sou. Felicitat, Canal Terrassa. Felicitats, Canal Terrassa. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Per molts anys, Canal Terrassa. Felicitats, Canal Terrassa. Per molts anys, Canal Terrassa. Felicitats, Canal Terrassa, i per molts anys més. Per molts anys, Canal Terrassa. Per molts anys, Canal Terrassa. Felicitats, Canal Terrassa. Moltes felicitats a la TVT de Terrassa. Felicitats, Canal Terrassa, que seguiu creixent. Felicitats, Canal Terrassa. Hola, felicidades al canal de Terrassa por sus 30 años. Que disfrutéis mucho estos 30, estas tres décadas nuevas.